Soc Francesc Picó, Paco Picó. M'han demanat que vos expliqui alguna cosa des del confinament sobre la pel·lícula Rodolfo Llopis, La conducta del mestre. Jo porto més de 30 anys dedicat a l'audiovisual, sobretot en la producció, també en el guió, i esta és la meva primera incursió en la direcció d'una pel·lícula, una pel·lícula documental. Rodolfo Llopis, La conducta del mestre, no és allò que es diu un documental d'autor o un documental de creació. Jo respecte massa els artistes com per a gosar a fer una cosa així. El que hem fet tot l'equip, és un documental biogràfic de tipus divulgatiu. No hi ha cap concessió a res que no siga la figura i l'obra de Rodolfo Llopis Ferrandis, un mestre valencià de Callosa d'en Sarrià que es va abocar a la política per responsabilitat. Com més estudiava i com més llegia sobre la participació de Llopis en la República i en l'exili, més al·lucinava de com era possible que passara tan desapercebuda eixes aportacions. I és per això que vaig fer la pel·lícula. Este documental, en condicions normals, s'haguera pogut produir en uns 4 mesos, mig any com a molt, però les penúries econòmiques van allargar tot el procés a més de 2 anys. I això gràcies a la generositat i a la col·laboració de moltes persones i algunes institucions que van col·laborar i van ajudar molt per fer la pel·lícula. A banda també, evidentment, de la gent de l'equip que em va acompanyar. Des de Ferran Pérez, que em va ajudar a construir el relat a partir de la immensa quantitat d'informació que teníem i que, a més, va composar la música original de la pel·lícula, el director de foto, José Luis González Iglesias, a Joaquín Ojeda, que va ser definitiva la seva participació per poder acabar la pel·lícula. Ell va fer, a banda d'altres coses, va fer l'edició, va fer el muntatge i juntament amb Sèpol va batir un rècord que va ser el sonoritzar un llargmetratge de 89 minuts en poc més d'una jornada. També, clar, els meus col·legues en la producció, Paco García, Paula Cervera, Juanjo Martínez Penella i José Carlos Díaz. I sense oblidar l'ajuda de Xavi Cortés, de Carola Miralles i de Diana Cortés.